deia abans, ho podré, és a dir, estem caient en el seu relat. Quan l'estat espanyol convoca unes eleccions o a un referèndum que no en convoca masses, a més fer un a l'Estatut, algú comença dient, però tindreu les urnes, tindreu el cens, tindreu això? Tindreu... És a dir, ens fan caure amb nosaltres amb una explicació i unes exigències que jo us demano que no perdeu el temps. Si ara aneu a casa vostra i entreu a Amazon, teniu urnes fetes a fora d'aquí per un preu molt mòdic al cap de 4 dies, però no sé què. Algú es creu que ens entrebancarem per les urnes? Algú ho creu? És a dir, sisplau, no hi perdem més el temps. I qui diu les urnes diu el cens, i qui diu el cens diu tot. Que no és la primera vegada que farem eleccions, que les sabem fer, que la Generalitat hi ha gent molt experta. No caiguem en aquest relat. El relat els hem de traslladar amb ells. Què fareu vosaltres? Perquè vosaltres teniu un estat, vosaltres teniu una clavegueres, vosaltres teniu moltes coses, vosaltres teniu la Constitució, l'article 155, que amb l'article 155 passa una mica com el Quijote, que tothom en parla i ningú se l'ha llegit i no sap ben bé què vol dir. Però vosaltres, però vosaltres hi ha una cosa que no teniu, que quan parlem d'eleccions és el més important, a veure si ens n'oblidem. En unes eleccions què és el més important? Les urnes? El cens? Els col·legis electorals o la gent? On està la gent? Amb la democràcia. Qui vol treballar perquè tothom voti sí o voti no i ens hi trencarem la cara pels del sí i pels de no vagin a votar? Nosaltres. No caiguem en el seu relat de què farem si no tenim això, si no tenim allò. No, traslladem-nos el problema. Perquè el 9-N també van dir que no hi haurien urnes. I tu, Joan, te'n recordes quan vam anar al Congrés dels Diputats, que quan vam anar al Congrés dels Diputats, el Joan Herrera, la Marta Rovira i jo, se'ns en van enriure. I jo recordo que li vaig dir al Rajoy, la frase aquella del Mandela, tot sembla impossible fins que es fa, i el 9 de novembre hi haurà urnes. I el 9 de novembre van haver-hi urnes. I més que urnes, i més que urnes va haver-hi gent, perquè el que seria devastador és que hi hagués les urnes, hi hagués el cens, hi haguessin els col·legis, i a les 9 del matí, quan connecten els mitjans de comunicació, diguessin, i la gent? Per tant, escolteu, l'actitud, el govern ho tindrà tot garantit. Que és veritat que hi ha una cosa diferent amb les altres eleccions, que és que hi haurà un estat que no pararà d'emprenyar. Però no som il·lusos, ja ens ho pensem, i per tant això ho farem. Segona cosa, a partir de dimarts veureu que això no és un 9 de novembre, perquè la llei que presentarem serà molt explícita amb això. I per tant, aquest no és, com que aquest sempre hem dit que és un país no de diumenge, és un país de dilluns, i l'1 d'octubre és un diumenge, i la feina de debò començarà el dilluns el 2, i el 2 és implementar-ho, i el 2 si guanya el sí declararem la independència, i el 2 ja tindrem a punt tot el marc legal que ha de garantir fins al dia que aquest país aprovi la Constitució. Seríem uns insensats al Parlament i al Govern si només penséssim fins l'1. Perquè hem de pensar en l'1 i sobretot en el 2. Si l'1 guanya el no, el president ha sigut molt franc i el govern ha sigut molt franc. Si guanya el no, vol dir que aquest país vol seguir sent una comunitat autònoma, vol dir que els que hem iniciat aquest procés ho hem fotut molt malament i hem fracassat i ho hem fet malament, i escolteu, s'ha de dir, i el 2 es convoquen eleccions autonòmiques immediats, ja està. Però si guanya el sí, que tothom també tingui clar que el 2 es declara la independència i s'implementa la independència, que ho tingui clar tothom. I aleshores, i aquest és el tema. Per tant, no, ho dic, no és per buscar un aplaudiment, és perquè tothom ho tingui clar. I per tant, ho tindran clar, i per això jo estic segur que hi haurà una participació molt alta, perquè els que garantirem que la gent pugui decidir si això és, aquest país és independent o no és independent, som els del sí. Perquè aquells que els estaran dient, els Garcies, els Albiols, les Arrimadas i els Icetes, que els estaran dient a la gent, no aneu a votar, els estan dient una diferència. Si guanya el no, votem i guanya el no, com deia el Joan, ens haurem guanyat un dret i ho podrem tornar a intentar, però si guanya el sí, els del no no ho podran provar mai més, perquè no hi ha hagut ningú que s'hagi independitzat d'Espanya que hagi tornat a voler a ser d'Espanya. Per tant, els estan estafant. Els estan estafant, no? Per tant, escolta, actitud. Jo només demanaré a la gent, al govern, sabem el que tenim entre mans, sabem el nivell d'exigència, el Joan té tota la raó del món
en què si hi ha una cosa per la que no podíem fallar és per incompetència nostra i, per tant, escolteu, aquí hi ha gent, i gent molt bona que ho està treballant tot, no ho podem explicar tot, ens estem enfrontant a un estat que ja hem tingut tastos de que està disposat a utilitzar les seves pitjors arts per intentar que això fracassi. Fem aquesta cadena de confiances. Dimarts tindreu molta informació. Normalment, quan fem un anunci tots junts, com va ser l'edat i la pregunta, se n'enfoten i al cap de 24 hores ja hi ha una querella, jo us puc assegurar que dimarts no se n'enfotran ni riuran. Quedaran glaçats dimarts. Dimarts quedaran glaçats. Dimarts qui somriurà és aquella gent que veurà la determinació. Per tant, escolteu, concentrem-nos a cadascú el que es toca. Això ha funcionat perquè cadascú ha sigut autoexigent amb ells. Jo per això demano de dir, escolta, tingueu confiança en nosaltres, la gent que porta el referèndum des del govern té, amb la CUP i Junts pel Sí al Parlament estem fent tota la feina i fem allò punta de coixí perquè surti millor. I d'avui a demà encara estarem retocant cosetes de la llei, agafant propostes de gent que molt honestament ens ho dirà de cada un dels diferents col·lectius, però que dimarts ja ho veureu. Siguem autoexigents amb nosaltres. No perdeu el temps, que algú us digui hi haurà urnes, hi haurà cens, hi haurà això, no. I el de l'aniversari del dia 2, si és molt, molt, molt patriota, no hi haurà lloc més maco que celebrar, i no és per un tema de centralisme, que el Parc de la Ciutadella poder celebrar l'aniversari, perquè serà el dia que declararem la independència. Fa la gent gran. La gent gran té por. Mireu la sala. Jo estic admirat, admirat de la gent gran, perquè a més la gent gran d'ara és aquella que ens aporta aquella actitud. Aquest país és el que és gràcies a vosaltres, pel que veu fer quan les coses eren molt més complicades. I per tant jo només tinc que reconeixement a la gent gran que sou aquí, perquè si no us va fer por, si no us va fer por a la dictadura i vau mantenir les essències d'aquest país, fer por un tribunal constitucional i una fiscalia de pandereta. Què us ha de fer por? Segona cosa, i sigui un tema de la gent gran, que n'hi ha que com que el que utilitzen és el discurs de la mentida, no de la por, de la mentida, doncs hi ha tot el tema de les pensions. Suposo que tots heu vist que si hem de patir per les pensions és seguir sent de l'estat espanyol. Suposo que ho veieu, que inclús ara hem de demanar un préstec per parlar. Jo a totes les xerrades dic el mateix, a totes. La gent gran d'ara, els que cobreu pensió d'ara, no heu de patir per la pensió, guanyi el sí o guanyi el no. La pensió és un dret personal, no territorial. Treballeu i cobreu una pensió perquè us ho heu guanyat, perquè heu pencat tota la vida. El que us mereixeríeu serien unes pensions més dignes. Però si algú avui, en comptes de viure a Sant Oliva, demà es diu, me'n vaig a viure a un altre lloc perquè ja fa massa temps que estic aquí, me'n vaig a viure a la Patagònia, que és el lloc més proper que he trobat. A final de mes, tots aniríeu a una entitat financera i veuríeu que us han ingressat la pensió. Per què? Perquè és un dret personal i no és un dret territorial. La teniu guanyada. I això és així. Jo no vam funcionar a pagar les pensions a veure si estan a Catalunya. Déus en enguard que a l'estat espanyol se li passés pel cap deixar de pagar les pensions perquè ets català. Primer que va per número d'afiliació, no va per un número d'on vius ni de per codi postal. Perquè després Alemanya diria, bueno, doncs jo deixo de pagar les pensions a tots els espanyols que van venir a l'Alemanya. Comencem així, eh? Que no ho faran? No ho faran. Per tant, escolteu, no us deixeu enganyar. Segona cosa, i això sí que és veritat, si en comptes de pensar en la vostra pensió, penseu en la vostra filla o el vostre net, la independència urgeix. Perquè si d'alguna manera estan garantides les pensions i poder-les millorar, és amb el tema del fet que depenguem de nosaltres. I això ho diuen tots els números. Tots. Hi ha hagut un estudi que s'ha fet dels últims 15 anys, que vol dir època de molta bonança i època d'una greu crisi, la diferència entre el que paguem els catalans, que cotitzem, i el que cobren els pensionistes catalans. La diferència és que hi ha un superàvit de 25.000 milions d'euros. La mateixa operació feta a l'estat espanyol, el que cotitzen tots els espanyols i el que cobren els pensionistes espanyols, és un deute de 80.000 milions d'euros. I és lògic perquè a Catalunya hi ha molta més activitat econòmica i les pensions van en funció de les cotitzacions dels que hi ha. Per tant, el tema de les pensions, no. El tema de, per tant, no patiu. I jo només, quan parlem de la gent gran, només us vull fer un reconeixement a la gran tasca que feu i que les grans mobilitzacions, escolta, sou la gent gran la que esteu impulsant això i us nota que esteu empaltats d'allò que deia de l'actitud d'aquells valors que en comptes de caure en el desànim fa molts i molts anys vau aixecar aquest país i vau fer que gent de la meva generació poguéssim gaudir de tantes possibilitats.
per allò que deies de la gent que ha vingut a fora. Mireu, la gent que ha vingut a fora haurien de tenir més fàcil a l'hora de votar que els que hem nascut aquí. Jo a la vida no he hagut de prendre una decisió com ha hagut de prendre molta d'aquesta gent, que és la decisió més difícil que s'ha de prendre a la vida. Em sembla que també és el mateix cas que el Joan. Jo vaig néixer a Parets, al Vallès, i tinc la sort que m'he casat i segueixo visquent a Parets del Vallès, tota la vida. El Joan em sembla que va néixer a Cornellà i viu a Cornellà. Hi ha moltíssima gent que han hagut de prendre la decisió més important de la seva vida, que és deixar la teva terra per anar a un altre lloc. A buscar què? Millors expectatives, millor progrés per tu i pels que venen. El país ara haurà de prendre una decisió molt difícil. Aquesta gent ja ho ha fet a nivell individual. Jo no. Ja ho ha fet. I el Paco Candel, amb aquell llibre seu dels altres catalans que deia, diu, vam deixar lo dolent cert per anar a lo bo incert. I les expectatives aquelles, jo crec que es van cobrir amb excés de dir, vaig a buscar més progrés, que no vol dir renunciar a la teva terra, però de dir, jo marxo de la meva terra per anar a un altre lloc, en aquest cas a Catalunya, per buscar millors expectatives. Aquestes expectatives, en el seu cas, en l'infinita majoria de la gent, es van cobrir per ells i pels seus fills. I ara ja no s'estan cobrint pels seus nets. I què cal fer? Doncs cal fer tornar a prendre una decisió, no individual, sinó en aquest cas col·lectiva, de tots. L'important no és d'on vens, l'important és a on anem. I ara tots haurem de prendre una decisió d'aquestes. I per tant, jo crec que en aquests termes són les persones que poden entendre més que davant d'una situació de dificultat és fer el pas per anar a buscar més expectatives. Per tant, no és la gent nova que ha vingut, la gent que ha vingut de fora a Catalunya que ha de prendre aquesta decisió com els hi podem explicar, sinó que jo sempre dic el mateix. Són ells que ens han d'explicar a nosaltres que no ens hem de temorir a prendre una decisió complicada com la que ells van prendre i van poder acertar en aquest cas. Tu m'ho podràs explicar molt millor que no pas jo, que visc on t'he nascut. Tu em podràs dir, escolta, no t'ha de fer por, que per viure millor a vegades s'han de prendre decisions doncs, importants, transcendents, i que per tant és més important anar a buscar el bo que resignar-te a lo dolent. I això és el que nosaltres hem d'explicar. I aquí no es tracta dels que han vingut i no els que han vingut. Escolta, sabeu que aquest país tots som un. Som el mateix poble. L'altre dia ja m'ho deien, diu, escolta, català de pura cepa és aquell que dels quatre avis en té dos que no són nascuts a Catalunya, que és la realitat del país, vull dir que és això. Per tant, no entrem en aquest joc tampoc de les distincions, sinó que aquest país mai ho ha fet. Tots els que vivim aquí, portem 400 anys o portem 15 dies, doncs anem al mateix. Fixeu-vos la diferència amb l'estat espanyol. L'estat espanyol fan, allò, ahir ho van dir-ho, eh? L'estat espanyol regula la llei d'estrangeria. A Catalunya fem la llei d'acollida. És molt diferent, eh? És molt diferent. No, jo només per dir una cosa, el del vot dels estrangers dimarts ho explicarem perfectament. Només dir una cosa, ho dic perquè a vegades anem dient coses. Mai més de 20.000 catalans a l'exterior han votat, eh? Mai, mai. Vull dir, això dels 200.000 catalans que hi ha a l'exterior, cuidado, eh? Ho dic perquè tampoc nosaltres caiguem en un relat dels 200.000 catalans que hi ha a l'exterior. Avui poder sí, perquè n'hi ha molts que estan a fora per causes circumstancials, però que segueixen empadronats al seu poble, no estan empadronats com si visquessin sempre a l'estranger, ho dic per no posar-nos a més pedres, però que el vot internacional és un tema molt important, com deies tu, tens tota la raó. I després deixa'm fer-te una precisió, ho dic perquè a vegades ho anem dient, jo encara vull conèixer algun català que hagi estat hospitalitzat sense pagar, perquè és molt difícil a l'estranger, i que m'hagi dit que el sistema sanitari fora és millor que el sistema sanitari català. Ho sento molt, ho vull dir aquí. Tothom que l'ingressen a fora de Catalunya, el primer que demana és dir, jo vull tornar a Catalunya i que em tinguin en un hospital català. Ho sento que nosaltres col·laborem a destrossar el nostre sistema sanitari. No hi passo per aquí. Ja va haver-hi algú que va intentar, les vamos a destrozar el sistema sanitari. Tothom que conec que l'han ingressat en un hospital de fora, a part de que ha hagut de posar la targeta Visa per endavant, com fan els del seu país, tothom demana de dir, escolti, porti'm a la sanitat catalana, porti'm a la sanitat catalana. Això és una altra cosa, això és una altra cosa, però estàvem parlant de l'atenció sanitària, estàvem parlant de l'atenció sanitària. Ho dic perquè no ens destrossem més del que nosaltres mateixos tenim, però hi haurà una diferència. Ho dic perquè, fixeu-vos que el dèficit fiscal, sabeu què vol dir el dèficit fiscal? Que ens podem gastar el doble, no una mica més, el doble del que ara ens gastem conjuntament, tot el que ens gastem en sanitat, 8.500 milions d'euros,
ensenyament, 6.000 milions d'euros, i totes les polítiques de benestar social, que són 3.000 euros. Sabeu el que podria ser per nosaltres, pels treballadors públics, que ens poguéssim gastar, no una mica més, si depenguéssim de nosaltres, el doble del que ara ens estem gastant? Doncs això és el que volia nosaltres precisar. Molt bé. Dos coses. Una, en tot cas, de puntualització, allò que dèiem de la participació i si el tant per cent, tot ja s'ha dit, doncs hi tabalem, no posem tants per cent, seria posar-ho massa fàcil al boicot. De cara als observadors internacionals, el que és bàsic i amb el que està treballant molt el govern en un referèndum és que tothom, cadascú de vostès, sàpiga on ha d'anar a votar. És a dir, que tothom se senti convocat. Això és el bàsic. El 9 de novembre van haver-hi molts problemes i la gent va anar consultant pel seu compte on havia d'anar a votar. En el cas d'un referèndum, tots vostès ho han de tenir molt clar on aniran a votar, que és allò de la targeta censal, etcètera, etcètera. Tot això ja s'explicarà. La garantia que un referèndum tothom se senti cridat és que tothom sàpiga on ha d'anar a votar, i amb això fa temps que s'hi treballi, per tant, allò, no perdem el temps. No entrem en una escalada de coeficients perquè és, com s'ha dit, a nivell internacional posar-ho massa fàcil. I segon, lligant amb el que es deia fins ara, escolteu, no caiguem en el sorlat. Tinguem molta confiança en aquest país. Aquest país té un potencial. Algú diu que l'Estat espanyol no se sentarà a negociar? Mireu, jo sóc dels que penso, això que diu si quedarem fora d'Europa o no quedarem fora d'Europa, jo sóc dels que penso que l'Estat espanyol serà el primer que de genolls demanarà que ens quedem a Europa. Hem de tenir més confiança. Ells creen un relat, unes mentides que se les acaben creient. Jo sempre poso com a anècdota una emissora estatal que em va entrevistar i em va preguntar, i a mi em va sortir així com espontani, però és la mentalitat que tenen en ells, no? Me recordo que em va dir, però a ustedes con la independencia, diu, ¿no les da miedo quedar aislados? Jo dic, ¿aislados? ¿Y por dónde van a salir ustedes? No, és que arriba un moment que es creuen les seves pròpies mentides. Escolteu, han sortit les dades del 2016. El pes de la riquesa de Catalunya respecte a l'Estat ha pujat com mai. Som el 20% de la riquesa de l'Estat. Vol dir que si som independents, l'Estat espanyol perd el 20% de la riquesa. Som el 26% de les exportacions. Som la regió mediterrània, la regió europea, amb més inversió estrangera productiva que arriba a Catalunya. Tenim el port més important de la Mediterrània, però és que en tenim dos de ports. En tema d'innovació, en tema de recerca científica, com que no va per criteris poblacionals ni territorials, rebem d'Europa, el conjunt de l'Estat, el 65%, que és el que dona el valor afegit a la nostra economia. Nosaltres hem de patir per la independència de Catalunya. Nosaltres. I a més estem acostumats a fer tot això amb que som l'únic lloc del món, perquè ho hem estudiat i hem donat la volta al món, tot això, aquest pes econòmic que tenim, aquest dinamisme que tenim, tot això ho hem fet amb un Estat que se'ns queda cada any el 8% de la nostra riquesa, que no existeix enlloc al món. Perquè el Parlament vam fer una comissió d'estudi que vam donar la volta al món, des del Parlament, vull dir, agafant informació de tot arreu, i enlloc es passa del 4% de la riquesa que tu generes, els famosos 15.000 milions d'euros. Us imagineu, sense aquesta motxilla que és l'Estat espanyol, el que aquest país seria capaç de fer? O que les seves universitats, tot el seu model de governança, depengués de nosaltres, tot el tema de les beques depengués de nosaltres, el corredor mediterrani, que si aneu amb un curs de P3 i pregunteu a un nen de P3 per on passa el corredor mediterrani, i el nen de P3 et dirà pel Mediterrani, i resulta que l'Estat espanyol és l'únic. Us imagineu quin país podíem ser? Abans hem anat a fer una visita al monestir. Escolteu, jo sempre quan vaig a un debat amb aquesta gent que defensa la unitat d'Espanya, els dic, dieu-me una inversió, una, i això el Joan pot demanar testimoni, que fa molts anys que és diputat a Madrid, una inversió que sense que l'hagin demanat els catalans s'hagi llevat un govern espanyol i hagi dit, mira, no m'ho han demanat els catalans, però això els anirà molt bé pel seu dinamisme econòmic en els catalans. Una, perquè totes les que han fet és a base d'emprenyar, ja veieu com estan penjades les que deuen. Una, l'última inversió que s'ha fet a Catalunya, que no hem demanat als catalans, és la Via Augusta. I sabeu de què va? L'última, i la van fer els romans. L'última. Vosaltres creieu... No. I ningú m'ho ha desmentit. Vosaltres creieu que depenem de nosaltres i nosaltres anem de patir? Ai, si l'Estat espanyol no vol negociar, si vindran de genolls a negociar el dia que nosaltres puguem anar a independència. Perquè nosaltres el que volem, i es deia abans, és un win-win. Nosaltres no volem dir marxem i aquí us deixem.
No volem fer això. Nosaltres el que volem és fer-ho de manera acordada i les separacions, si poden ser de manera acordada, molt millor. Però que no es pensin perquè ells no volen negociar, que nosaltres diem, ai, mira, no volen negociar, no marxem. No, no, ja vindreu. Ja vindreu perquè, escolteu, el món confia en nosaltres. I fixeu-vos, ells confonen una cosa. Confonen tenir el món i la raó a favor amb tenir el món i la raó a favor. I no és el mateix. No és el mateix. No és el mateix. I fixeu-vos que aquesta setmana el New York Times, el Financial Times, la Fundació de la Merkel, etcètera, etcètera, tothom al món està veient. De dir, escolta, estat espanyol, sisplau, us veu arribar a ser capaços de sentar-vos a negociar molt de les armes, senteu-vos a negociar molt de les urnes, perquè si no hi teniu molt a perdre. Per tant, escolteu, confiança en nosaltres mateixos i no caiguem en el sorrat. Nosaltres a la nostra i l'1 d'octubre serà un èxit i el que ens espera, com diu el Lluís Llach, perdoneu que defensi, doncs una frase de el Lluís Llach, que és un diputat de Junts pel Sí, però que fa referència a un poema del Martí Pol, el que ens espera a partir de l'octubre és un futur lluminós. Moltes gràcies.